actes, perquè òbviament ens en demanen molts, i has de prendre decisions, el sí i el no, i a més enllà que sigui un diumenge a la tarda, no cal dir, també hi ha una mica que t'hi trobaràs bé, no t'hi trobaràs, té sentit, no en té, etc. I la veritat és que li vaig trobar molt sentit i em va venir molt de gust per 3 motius que us explico abans d'intentar respondre una pregunta, Paris, que és la pregunta, o sigui, no és una pregunta petita. Però voldria primer parlar-vos un momentet de mi, perquè la meva relació amb la religió catòlica fonamentalment, perquè el català és la meva, és la de la meva identitat cultural i també transcendent, és peculiar com és lògic en algú que va perdre el telèfon amb Déu i que fa molt de temps que no és creient, no? Però que tanmateix això no vol dir que no tingui una relació. Separaré, si em permeteu, el tema polític, perquè és evident que jo tinc una pèssima relació amb algunes direccions de l'Església, és a dir, no seria molt amiga del Raúl Covarela, per exemple, però això seria una cosa totalment a part. Més enllà de les jerarquies i, per tant, de la dinàmica política que poden tenir les diferents jerarquies, en aquest cas catòliques, sí que, en canvi, tinc des de fa molt de temps un gran interès i a mi em sento molt i molt còmoda amb la gent que té una experiència espiritual i una transcendència personal que va vinculada a una forma de veure la vida, a una forma de relacionar-se i, òbviament, a una forma també de construir-se. Aquesta gent a mi em sembla molt interessant. I, a més, potser perquè estic rodejada de gent creient, tota ella extraordinària, jo us explicaré una anècdota personal, per exemple, quan estàvem adoptant la meva filla petita, que va néixer a Sibèria, estàvem a Moscou esperant per viatjar cap a Sibèria el dia següent i el meu marit, que és creient, que és un home de fe, en una església petita que hi ha a Moscou, que hi hagi estat a la plaça Major, serà l'església del Kazan, que és molt bonica, és ortodoxa, lògicament, doncs va entrar i va dir: deixa'm posar una espelma i fer una pregària per la nena, no? I vam entrar i per algú que no és creient en el sentit en què realment jo tinc una dimensió de raó, la vella discussió entre raó i fe, ja sé que vosaltres la teniu resolta, però hi ha alguns que no la tenim, que m'impedeix molt clarament anar més enllà, diguem-ne, del que jo puc dubtar, pensar i finalment concloure. Però el meu marit no es planteja les coses de la manera que ho faig jo, i per ell era molt important aquell moment de fer una pregària, posar una espalmeta, hi havia allà una verge, era una cosa molt bonica. I mirant-ho li vaig trobar tal bellesa aquell moment. A mi em va emocionar i encara ara m'emociona perquè era algú que estava pregant-li a Déu perquè a la seva filla li anessin molt bé les coses, no? I és molt difícil que en un acte que és tot ell bo, perquè no hi ha res que pugui ser dolent, no hi vegis bellesa. Jo he tingut l'ocasió d'estar en diverses guerres. No cal que us ho digui, però no hi ha gent més extraordinària que la gent d'Església, i específicament de l'Església Catòlica, quan els trobes pel món en situacions de conflicte. De manera que, per bé que jo he tingut una actitud, especialment a l'adolescència, molt combativa amb els conceptes, sobretot amb la barreja entre religió i lleis, però en tot cas he estat molt combativa amb el tema de la dona, amb el tema dels drets civils, etc. Sí que he anat desenvolupant un respecte profund per a aquella gent que la fe la fa millor persona i sobretot aquells que hi dediquen la vida al món, la vida als altres. I això, òbviament, et fa tontollar en els teus dubtes, perquè dius, caram, alguna cosa ha trobat aquella persona que té una llum, és a dir, troba gent amb llum. Aquell moment del meu marit allà a Moscou era un moment de llum. Un dia, un casament amb una amiga meva, que ell va dir en el moment de casar-se: estic aquí, el capellà va dir, estem aquí perquè ella creu en Déu i ell l'estima amb ella. Una mica és aquest concepte, és a dir, la idea de la gent que no som creients o no ens hi hem desapuntat o estem en camí de replantejar-nos-ho, hem de ser capaços d'estar a prop de gent que sí que és creient, que aquesta llum també t'il·lumina i d'alguna manera també t'ajuda a construir-te i a ser millor. Per tant, jo, per molts motius, perquè tinc molta gent al voltant creient, tinc un gran respecte pel que és el concepte de la fe, entès com un fet de transcendència personal. La barreja amb la política seria un altre tema, que jo ja tindria una altra mirada. Després també hi ha un altre element que a mi m'ha fet posicionar-me i parlar-ne potser més del que tocaria, que és la persecució brutal, d'aquesta sí que en sé molt perquè fa molts anys que m'hi dedico, dels cristians del món globalment a les terres de l'Islam. A mi em sembla que és una de les tragèdies més grans que hi ha en aquests moments al món, juntament amb la tragèdia de la dona,
milions d'éssers humans que per una creença, per una fe, estan sent desposseïts de les seves terres, assetjats, violentats i fins i tot assassinats, després de viure allà segles i segles i segles. Estava llegint no fa gaire un article que sortia en una revista anglesa sobre els darrers moviments, els darrers desplaçaments de l'estat islàmic a Síria, i veies com comunitats cristianes, en aquest cas maronites i les que hi ha per allà, que són antiquíssimes, estan sent absolutament trinxades i òbviament foragitades. A mi això m'ha sensibilitzat molt entenent el cristià també com a víctima. A mi em sensibilitzen les víctimes. Jo no soc una dona musulmana, però em preocupen molt les dones musulmanes que són esclavitzades, que pateixen brutalment, que no poden ser mestres d'escola o advocades o metges perquè hi ha uns tipus que els diuen que no tenen drets. I aquesta és una causa que sempre serà meva, encara que jo, òbviament, sigui una persona absolutament, crec que lliure, més o menys. I em preocupa, crec que el gran altre paquet de víctimes davant d'un món que li importa un pepino són els cristians al món. La persecució és molt més brutal del que podeu imaginar. Recordo que el papa Francesc em va dir una cosa important, que jo el vaig recollir en un article, i va passar desapercebut a tot arreu, i estàvem parlant d'un tema terrible. Jo vaig estar a la plaça Tahrir quan va haver la revolta a Egipte, que aquí tots els... Avui parlo de la papanateria, i perdonin els que sou periodistes, però hi ha cada periodista. Recordo quan va començar la revolta a la plaça Tahrir, que de sobte tothom deia la primavera àrab, molt bé, la democràcia i tal. Els que coneixem el fenomen ja veiem que allò pintava malament, que allò no era una primavera sinó una tardor i potser un hivern. Però quan vaig ser a la plaça, me'n recordo que vaig estar, no a la plaça en concret, sinó que vaig estar movent-me pel Caire, i vaig estar amb coptes, estaven aterrits. Estaven convençuts que tornaria a haver matances com sovint n'hi ha, o destrucció de patrimoni, etc. I jo recordo que vaig tornar i ho vaig explicar en 2 pàgines a La Vanguardia. Doncs encara hi va haver el comitè d'empresa de TV3 que em va dir de tot perquè m'havia carregat la revolució ara. Mira com estan ara. Els que hem seguit el tema de l'islam, inevitablement hem de prendre partit per les dues fes, és a dir, per aquelles persones de l'islam que són víctimes de les opressions, les tiranies en nom de la seva religió, i també no cal dir pel cristianisme en global per les persecucions brutals que en aquests moments estan patint arreu de les terres de l'islam. De manera que també hi havia aquest segon motiu d'aproximació, el respecte per la gent creient al meu voltant, que tota ella és gent fantàstica. Hi ha vegades que penses, una mica Déu els deu haver ajudat, no? Que Déu amb el que jo no tinc tanta conversa. I la segona era també la convicció de dir que s'ha d'aixecar la veu. És que no ho fa ningú. Jo estic escrivint ara acabant un llibre sobre el tema aquest de l'islam al segon i dedico un capítol sencer al tema del cristianisme, perquè em sembla terrorífic, i tanmateix no hi ha manera. I la tercera cosa és que jo no soc creient, però no em molesta gens que la gent ho sigui, ans al contrari. Especialment la gent que arriba a la creença o a la fe perquè ha fet un procés personal de creixement, perquè és gent molt interessant. És veritat que això es dona molt més en el catolicisme que en altres llocs. No hi ha persona més culta, normalment, que per exemple que un capellà. Acostumen a ser gent amb la que pots debatre amb molta intensitat perquè són gent molt llegida, gent que han desenvolupat un pensament intel·lectual complex i profund, etc. I en aquest sentit no passa el mateix amb altres religions, però capellans i rabins acostumen a ser gent de molta categoria intel·lectual i jo m'hi sento molt a gust. Però en el món en el que anem cap aquí a terra no passa el mateix amb els imants que acostumen a ser els carnissers. I no ho dic pejorativament, són els que saben tallar la carn i per això són imants. Després hi ha els ulemes i tal que aquests han estudiat, però generalment no van massa bé, però això seria un altre tema, suposo. De manera que per respondre a la vostra pregunta, començo per aquest tercer punt. També he anat desenvolupant la convicció que, caram, la gent que és sòlida en les seves creences acostuma a ser gent que construeix el món de manera adequada, perquè a més acostumen a portar-se per uns codis de conducta tant personals com col·lectius que són molt interessants. Al capdavall, permeteu-me que ho digui així, i alguna vegada ho he escrit això, si ara el món desaparegués completament o ens perdéssim en una illa, no sé, uns quants, només que salvéssim 4 textos de la història de la humanitat, tornaríem a crear la societat moderna, la societat de la tolerància.
El primer text que hem de salvar són les taules de la llei. En el catecisme hi ha tot, tot. Els 10 manaments són la clau de volta de la llibertat. El dia que algú li diu en nom de Déu no es pot matar, aquí comença la modernitat. Si més no, la modernitat nostra, l'occidental. El dia que diu respecte al pare i a la mare, introdueix el concepte fonamental de la tolerància. El dia que diu, escolta, no pots robar dels altres, no? Estem parlant d'un concepte que permet la civilització moderna. Sense els 10 manaments ens mataríem, seria la jungla. Si salvem els 10 manaments, salvem el Codi Civil Romà, salvem l'enciclopedisme francès i salvem la Carta de Drets Humans, tornem a muntar la societat moderna. La que es basa en el respecte de l'altre i la que té clar que la llibertat es basa també en prohibir. Que això és una cosa que no queda bé en aquestes èpoques molt progrés, però jo sempre m'agrada de dir, i és una cosa una mica provocadora, i si vingués la Colau aquí es posaria molt nerviosa, però a mi m'agrada de dir que la llibertat es basa en la prohibició. És amb el no, no amb el sí. Tu no pots matar, tu no pots robar, tu no pots posar-te a escopir del que tens davant, tu no pots entrar a la casa de l'altre. Això és la llibertat. Òbviament no cal dir que també hi ha una quantitat enorme de permissivitats, però els 10 manaments el que creen és una frontera, diuen no, miri, tot no està permès. En una època en la qual segurament estava permès matar el veí, robar-li la casa i fer-li la senyora. I hi ha algú que diu, i ho diu des d'una transcendència espiritual, escolti'm, això no està permès. I la llibertat és això. De manera que també en la repressió del que seria el mal, per així dir-ho, fonamental en la nostra societat. Aleshores, aterrant cap aquí. Per què deia doncs que m'interessa la gent que té una construcció personal vinculada a una fe religiosa, sempre i quan s'hagi basat en el raonament, en el pensament propi, en la llibertat pròpia, no sigui una concepció de secta, és a dir, no tinc el mateix convenciment de la gent que ho és ambientalment. Parlo de la gent, segurament sou els d'aquí, imagino, que han fet una construcció personal. Perquè anem a un món molt complicat en el qual els valors, determinats valors que tenen a veure amb la convivència, amb la idea de l'altre, amb el proisme, per tant, estaran en la primera línia. I jo crec que anem a èpoques molt difícils. El segle XXI, si el segle XX va ser el segle de dos grans totalitarismes que van massacrar milions de persones, el nazisme i l'estalinisme, el comunisme, el segle XXI és el segle de l'islamisme, en tant que concepte també islamofeixista, i també en conseqüència també serà un segle de retallada de llibertats, d'intolerància, de creació d'estigmes, de radicalitat, de populismes a banda i banda, i patirem molt. I en aquest sentit, la gent que té un testimoniatge de fe construït de manera intel·lectual i profunda, i també no cal dir espiritual, que aquesta és evident, acaben sent petites garanties que no perdrem el cap més del compte. Ara, tu preguntaves, hi ha futur per la religió? Quina? I jo no parlo de quina religió, sinó de quina com a concepte. Si el futur de la religió és repetir allò com un lloro, les sures coràniques, perquè t'han dit que si no les repeteixes, diguem-ne, et donaran una pallissa, això té molt futur. Desgraciadament això té molt futur. És a dir, anem a una època on creixerà el fanatisme, com està creixent, on fonamentalment l'islamista perquè és el que té poder econòmic, perquè darrere d'elles mobilitzen milions i milions de dòlars. Vosaltres suposo que no ho coneixeu, però mentre estem parlant aquí, segurament ja haurà guanyat l'estat islàmic al voltant de 2 milions de dòlars, amb una horeta o dues horetes, amb les refineries de petroli que té. Estem parlant de molt diner, profús, milers i milers de milions dedicats a enaltir un concepte ideològic, des del meu punt de vista, letal. Aquesta religió, que no és religió, que és ideologia, que és una ideologia des del meu punt de vista totalitària, que és a través d'un Déu terrorífic i violent, que el pobre Déu, tampoc el seu no té cap culpa, per això, com bé sabeu, diguem-ne, els totalitarismes poden ser nihilistes o creients. El nazisme era nihilista i en canvi era letal. L'estalinisme també, però l'islamisme és teocràtic. El Glucksmann diu que és una gran contradicció perquè és un nihilisme teocràtic, és una cosa, un concepte in terminis, una contradicció in terminis bastant brutal. Aquesta
aquesta religió entesa com una imposició, com un dogma de fe fanàtic, com un intent de modificar les lleis de tots per imposar determinades coses, aquest té molt futur, no para de créixer, no estem fent res per aturar-lo, ans al contrari, i ens estem equivocant molt i molt respecte al segon fenomen. La religió catòlica, en concret, jo crec que tindrà una rebrotada perquè normalment, després d'èpoques de qualsevol sentiment religiós i també qualsevol ideologia, després d'èpoques de ser molt fuetejades, acostuma a créixer, ni que sigui de manera silent, i a reforçar-se. Però a més estic convençuda que hi haurà una certa revolta catòlica, encara que sigui pacífica, justament pel tema de les persecucions i pel tema de què significa el menystenir, diguem-ne, tant pel que fa a l'islamisme com pel que fa a la progressió occidental a la gent catòlica. Jo crec que aquí hi ha una certa redescoberta de les arrels catòliques que al capdavall són tan importants i fonamentals, especialment a l'Europa mediterrània, no cal dir a Europa en general. I després estic convençuda que si es fan bé les coses, líders polítics com un papa francès, si es mouen com s'està movent ell, que des d'un sentiment religiós intenta resoldre els conflictes del món, aquí sí que tenim molt a dir, perquè la força que pot tenir un papa en tant que autoritat moral respecte als conflictes no la pot tenir ningú, no la pot tenir cap estadista, ja no la tenen els intel·lectuals perquè han desaparegut, ja no la tenen els líders civils perquè no existeixen, etc. Jo tinc una certa esperança. El papa Francesc en aquest sentit ha demostrat una gran habilitat en alguns conflictes molt complicats. No se n'ha sortit a morir en mitjà, perquè aquest és un conflicte que allò costarà molt, diguem-ne, però tanmateix allò està. Jo vaig conèixer el rabí, que és amic seu a Buenos Aires, i és un home també d'una gran profunditat intel·lectual. Entenc que les seves converses devien ser extraordinàries, les que devien tenir tots dos. I homes com aquest, que aixequen la veu i que des de la creença religiosa diuen: escolti'm, el planeta s'està morint i cal fer alguna cosa amb l'ecologia. Escolti'm, no pot ser que la pobresa tal. Escolti'm, no pot ser que tinguem el problema de Cuba eternament, o no pot ser que tinguem el problema d'Orient Mitjà. Aquesta gent que parla des de la talaia religiosa, però amb una vocació de servei a l'altre, jo penso que té molt recorregut, perquè estem orfes de referents. És a dir, el moment en el que vivim, i Europa molt especialment, que Europa és un continent amb peus de fang, fracassant per totes bandes, enfonsant-se, hem perdut completament la capacitat del nord, no sabem on som, no sabem qui som, no sabem res. Europa és un continent amb un gran sentiment amb un gran complex de superioritat. Mirem els yanquis, que fossin tots uns idiotes, no saben de vins francesos, no saben de formatges italians, no saben d'art, no saben de res, són uns tontos. Però alhora tenim un gran complex d'inferioritat perquè hem estat els causants de les 3 tragèdies de la humanitat: el colonialisme, destrossant Àfrica, per exemple, l'estalinisme i el nazisme. I sempre hem hagut d'anar a buscar els yanquis que ens salvessin els neulers, de manera que vivim en aquesta doble complexitat. Però Europa com a identitat està molt tocada, no acabem de saber cap on anem. Jo albiro creixement dels populismes de dreta i esquerres de manera molt rotunda, i per tant tornem a una època on els territoris centrals es aniran aprimant i anirem cap a situacions d'extrem, amb odis, sense cap mena de dubtes, amb guetos de fanatisme i d'intolerància que seran molt importants. Jo crec que aquí l'islamisme té una part molt considerable de culpa. Jo crec que el cristianisme, com tot, va tenir també les seves èpoques fanàtiques, però ara pot fer un gran paper de llum. Jo la major part de la gent de la religió catòlica amb la que parlo, o sobretot els textos que m'interessen que llegeixo, acostumen a anar en la bona direcció de posar civilitat i civilització, diguem-ne, en el món modern. I per altra banda, deixa'm dir una cosa que em sembla que també és important: la fe no sobra. És a dir, jo si la pogués tenir seria fantàstic. Primera perquè és evident que els que sou creients esteu més acompanyats que els que no ho som, especialment davant la mort. Això és una mala jugada terrorífica, no? Davant de la mort, els no creients tenim un forat negre. El creient, com a mínim, pot tenir aquí un bàlsam. Però també en la vida quotidiana. Nego la idea de que la moral sigui millor que l'ètica, on pot ser no creient i tenir un codi de valors ètics que conformen també una moral de vida, no? Però és veritat, jo alguna vegada, veient actituds de creença religiosa
boniques i intenses, he tingut una certa enveja de dir que m'agradaria fer-me trampes al solitari, superar, diguem-ne, les meves prevencions i acomodar-me en una creença. No és el cas, però en canvi m'interessen molt els textos sagrats. Us explicaré una anècdota personal també. En un viatge per Síria, Jordània i que vam aterrar finalment a Israel, em vaig aportar la meva filla i la meva neboda, la meva cosina, perdó, que es porten un any de diferència i per tant eren dues jovenetes i jo per allà. A cada viatge que m'he portat els fills m'he endut llibres sobre el lloc. Què me'n vaig emportar allà? La Bíblia. I a més la vam estar llegint en els hotels on érem. Home, estàvem a Mesopotàmia, és que tocava, diguem-ne, no? Però a més és que és una lectura en molts sentits, sobretot el Nou Testament, és molt enriquidor. A mi que no, l'aspecte més espiritual d'un cert transcendent que diguem-ne ens acull i ens protegeix, no el compro, però clar, no hi ha gairebé res en el Nou Testament que no em serveixi com a persona. I en aquest sentit, jo no sé si aquest llegat d'humanisme, de tolerància, de lluita pels més desfavorits, de voluntat d'igualtat que hi ha, per exemple, en tot el codi del Nou Testament, no haurà de ser un gran llibre de text, fins i tot d'acció política en els propers anys, perquè el necessitarem, igual que el Nou Testament, que els 10 manaments, no? És el que us deia abans. Escolti'm, de fet, una vegada ho vaig escriure, em sembla, si la major part, diguem-ne, dels ideòlegs que hi ha al món només complissin els 10 manaments, aniríem molt bé. I fins i tot els nostres polítics, una mica de 10 manaments als nostres polítics els aniria fantàstic, perquè probablement tindríem molts menys problemes. Ara, jo crec que viurem uns anys molt d'usos. El fanatisme de tall islamista creixerà, sens dubte, i de manera rotunda i, a més amb violència. Aquest és un fenomen alatargat, que està creixent, que encara el veiem llunyà, però de fet, si ho compteu, han matat ja molt, i no sé quan més han de matar perquè reaccionem i ens han adonat del problema. Si féssim un repàs sumari, 400 morts en una discoteca de Bali, 4.000 morts a Nova York, 500 morts a Kènia, 200 morts a Tocha, 70-80 morts a Londres, centenars de morts, milers i milers de morts a l'Iraq, a l'Afganistan, ara a hores d'ara a Síria, centenars de morts a Nigèria, on per cert hi ha una persecució brutal contra els cristians. I la Nigèria que se salva és la catòlica ja, és la catòlica, però estan sent brutalment assetjats. Ja no cal dir el tema de les nenes, no n'interessa a ningú. Vam veure tots els artistes de Hollywood amb allò, aquell ràtol dient torneu-nos les nostres nenes, no? Ho heu tornat a sentir? Jo fa gaire vaig fer un article parlant d'elles. Em van poder rescatar al voltant de 400, més de 200 embarassades. Algunes estem parlant de 10, 11 anyets, fins i tot menys, no li interessa a ningú. I això, el fet que no estiguem capaços de reaccionar o no ens interessi o estirem mirant la lluna mentre hi ha el que hi ha i practiquem allò que em vam dir el apaivagament chamberlià. Sabeu el Chamberlain? Un tipus se n'anava amb el seu paraigües a veure el Hitler i deia no, tranquils, no, fins que li van caure les bombes a Londres. Doncs ara som amb un apaivagament, diguem-ne, un apaciguamiento, també amb aquest fenomen. Aquest és un fenomen que és una bomba de temps que només pot créixer fins que acabi de decréixer. Que el guanyarem, sens dubte, però estem parlant de milers i milers i milers de persones al món educades en un odi, educades en una profusa intolerància, educades en el convenciment que han de conquerir el món. Una vegada us en donaré un detall. Vaig anar a un congrés sobre aquest fenomen, sobre terrorisme a París, auspiciat per la fundació de l'Albert Camus. Camus va ser un home molt interessant perquè Camus és un home que es va enfrontar als seus amics Simone de Beauvoir i Sartre quan ells defensaven el comunisme i Camus va dir, alto, perdoneu, no podem lluitar contra el feixisme aixecant una bandera intolerant i d'odi i violenta com és aquesta. I va ser un home molt clar i molt interessant. Doncs vam fer una mena de congrés parlant sobre el tema del fenomen islamista i tal, i jo amb aquest tema tinc molt recorregut internacional i vaig pel món. I me'n recordo que va venir un representant dels serveis d'intel·ligència britànics per parlar del fenomen. Us parlo de fa 6 o 7 anys, això ja fa un cert temps. Però mireu si anava la cosa. I en un determinat ens va dir, aquest és el fenomen ideològic més perillós de la història de la humanitat. Els que eren jueus
i es van queixar del que estava dient, van aixecar la mà i van dir, escolti, res ha estat pitjor a la història que el nazisme, que va crear una indústria d'assassinat, de mort. De fet, va matar 3/4 parts de la població jueva del món, d'Europa, perdó. I el britànic, amb la seva flema anglesa, li va dir, això és Goebbels en internet. I ens va fer aquesta pregunta. Quants són? Els que ens volen destruir, la nostra civilització, els nostres 10 manaments, els que creuen que les dones no tenim cap llibertat, però tampoc els homes, els que creuen que el Déu és un Déu tirànic, no és un Déu d'amor, sinó d'odi i de violència, els que consideren que matar l'altre, el que passa pel carrer és preceptiu perquè no és creient de la seva religió, etc. Aquests quants són? Quants són els que en el món han decidit que estan en una mena de conquesta mundial a favor d'una ideologia absolutament perversa i denigrant? Quants són? I vam fer números. En el món hi ha al voltant d'uns 1.300 milions de musulmans. 1.300 milions, 1.400 milions. Hi ha uns 13 milions de jueus, de manera que ja veieu que està una mica descompensada la cosa. I catòlics no sé quants en deu haver, no recordo la xifra. 1.300 milions de musulmans. La majoria viuen en dictadures. La majoria, per tant, no són educats en conceptes de llibertat, sinó que són educats normalment en conceptes de tirania i també de menyspreu a l'altre, de menyspreu a Europa i a Occident, i als catòlics, als creuats, diuen ells, etc. Bé, no cal dir als jueus que ja són el súmmum del mal. D'aquests 1.300 milions ens va fer aquesta pregunta. Quants? No feia massa de l'atemptat a Londres, i va posar l'exemple de Londres, el de Totxo no recordo. Diu, quants estan a casa seva? Diu, imagineu-vos el menjador de casa d'un senyor, un pare amb els seus fills, veient Al Jazeera o veient Al Jazeera, és igual, i pam, de sota peta el metro a hora punta a les 8 del matí, cossos rebentats, estudiants que anaven a la universitat, una mare de família, un pare, no sé què, pam, peten, no? I ell està tranquil·lament a Doha, o està a l'Aràbia Saudí, o està a Kuala Lumpur, o està a Bali, o està al Iemen, o està en un barri de Londres. Quants veuen allò, la mort indiscriminada i brutal d'un ésser humà a les 8 del matí en un metro per crear el terror, per crear el dolor? Quants estan allà amb els seus fills i diuen, ben fet, que em matin, que els matin? Només això. Dels 1.300 milions. Nosaltres vam decidir, els que estàvem en aquella sala, ser molt generosos i vam dir 60% no, ni parlar-ne, 50% ni parlar-ne, 40%, no pot ser que el 40% aplaudeixin la mort massiva, vam ser molt optimistes, 30%. Números? Quants són? 400 milions de persones? Només posem... Quants? 400 milions. 400 milions, bueno, sí, més o menys 400, no? Quants d'aquests 400 milions fan el següent? Diuen, no, jo no només me n'alegro, faig alguna cosa. Dono diners, m'apunto a una web, apunto el fill en una madrassa integrista, un 10%. 40 milions? Quants diuen, no, jo me'n vaig a la jihad? Encara que sigui un 1%. És el fenomen totalitari més gran de la història de la humanitat. I és molt seriós. I ens han filat. Creuen que és el seu moment. Perquè tenen la tecnologia, tenen els diners, com no els han tingut mai, piquen a terra i els surt el diner. Escolta'm, això de Déu també podríeu preguntar a qui regala el petroli, nassos. Els jueus no ho diuen, diuen molt el poble escollit i ens escull allà que no hi ha petroli. Per tant, el primer que hem de dir, i a més el que us deia la tecnologia, quan va haver els atemptats de Totxo jo vaig fer una metàfora, això són els aires acondicionats, de fet això cal agrair-ho perquè ens maten. Vaig fer una metàfora que deia ens maten amb mòbils via satèl·lit connectats amb el segle VIII. És terrible, És a dir, la tecnologia pot ser via satèl·lit, però el cervell que la mou està en el segle VIII. Per tant, és retornar-los, diguem-ne, en el pitjor sentit de les cavernes. Aquest, per tant, és un fenomen que creixerà. I nosaltres no podem avui tenir aquesta conversa i no considerar que aquest és un tema central, perquè interactuarà a tot arreu. Ens pressionarà amb les lleis, pressionarà a tota la gent més aviat de l'esquerra que té una mirada paternalista amb aquest tema i que llavors no sap on trobar-se, llavors s'equivoca i llavors ens crea encara més problemes. L'article que he fet avui sobre el Ramadan va d'això, va de la papanatisme que tenim amb aquest tema.
Jo no estic en contra que la gent faci el dejú, si té conviccions religioses. El que no entenc és que TV3 estigui tot el dia parlant-me del Ramadan quan no m'ha parlat mai del dejú de la Setmana Santa. És a dir, és el que no entenc. És aquesta cosa que té a veure amb un cert paternalisme barato i que és, des del meu punt de vista, molt i molt tronat. Una vegada, si ara em perdoneu l'expressió, li vaig dir a la Maruja Torres. Vaig fer un article molt dolent, em va sortir la dolenteria. Jo no sé si veig a Déu, però a vegades una mica el dimoni sí, perquè vaig escriure aquesta... Dic, la Maruja Torres, quan veu un capellà, li agafa una al·lèrgia, però quan veu un imant té un orgasme. És que... és una cosa que a mi em resulta... I probablement això, Bruno, és el que m'ha anat apropant en el món catòlic, perquè m'emprenyen aquestes actituds de molta gent molt menys capellans i molt dura i molt no sé què amb l'Església Catòlica, que al final ni et molesta, ja no és, diguem-ne, la que domina ni les lleis ni l'eix de la societat, que van fer la seva, que més aviat la major part de la gent es dedica a ajudar els altres, que en èpoques de pobresa fan un paper tan important per altra banda, i que a més viuen una transcendència espiritual, aquests són el papus. I venen uns tipus que et diuen que hem de tornar al segle VIII, amb les dones esclavitzades, amb les nenes que me les treuen als 14 anys a les escoles i me les casen, amb tota mena de barbaritat, o que envien els fills a fer el ximple i a matar-se i a matar per les terres del món, i aquests, aquests, pluralitat, multiculturalitat, a la porra. A la porra. Jo no tinc cap mena de manies en dir que a mi m'agradaria que l'Església Catòlica en aquest moment tingués molt més paper del que té. Molt més. Fins i tot ho posaria a dir molt més paper actiu social. No estaré mai a favor que l'Església Catòlica, com no ho estic de cap religió, canviï les lleis civils. Això no. I aquí potser no sé si ens podríem discutir. Però sí que en canvi estaria molt a favor que les veus catòliques tinguin un paper predominant perquè Europa les necessita en un moment en el qual ens han vingut uns tipus fanàtics fanatitzant-me zones senceres que hi ha autèntics guetos. El Qadaragui té un programa de televisió a Al Jazeera que es diu La Xària o la Vida, que el veuen al voltant de 40-50 milions de persones cada dia. És el president de la Fundació Qatar, si sou del Barça. Us deu sonar, us deu sonar. I aquest senyor, que òbviament a la plaça Tahrir el van acollir com un gran, diguem-ne, heroi, ara té una petició del govern egipci a la Interpol per la seva detenció. Viu feliçment a Qatar, A Qatar viuen tots els islamistes feliçment. Ara que la monja se'n vol anar cap a casa, li vaig explicar que se'n vagi a veure el líder de Hamas, que és el islamista més ric del món. Refineries, immobiliari, viu a Doha. Però a Gaza ja gana. Ell és el més ric del món. Milions i milions de dòlars. Doncs, ja no sé per on anava, ja m'he perdut. Però, espera, per què ho deia això? M'he perdut. Ai, el Qadaragui. Doncs aquest home, que cada dia del món adoctrina dient que els creuats són la pesta, que els jueus volen dominar el món, que Europa està en decadència, que les dones no sé què, que els fills... Aquest senyor és l'ideòleg que està cada dia mamant molta gent en zones de Catalunya que no tenen cap permeabilitat amb la resta ni de televisions, ni d'impacte social, etc. És a dir, que el problema el tenim a casa i després a sobre si el Barça posa Qatar aquí ja anem contents i feliços, no? O sigui, blanquegem el mal, blanquegem el mal. Per posar, ara que parlo de Qatar, és el país denunciat internacionalment per finançar l'estat islàmic. Tot el merder que tenim ara a Líbia, que està a punt de caure en un califat islàmic, de l'estat islàmic, està finançat per l'àmbit de Qatar directament. Per tant, i per acabar, que suposo que ja porto molta estona i ja la missa, és veritat. Té futur la religió? Bueno, si l'entenem com una concepció fanàtica, sense cap elaboració intel·lectual, seguint només uns dogmes determinats, sense pensament més enllà, i generalment fonamentats en la por, i no cal dir sovint en la violència familiar i col·lectiva, això té molt, en aquests moments està creixent brutalment. No havíem tingut mai tanta religió a Europa com ara des de feia molt de temps, però no és bona. Però no és bona. A mi no em preocupa una persona musulmana creient favorable a la tolerància, a la convivència i a les llibertats, i que a més ha fet un procés personal de construcció. Jo tinc molts amics, especialment moltes dones musulmanes amigues, algunes d'elles amagades als Estats Units,
per fàtues de mort, que són fantàstiques, fantàstiques. El problema no és creure, el problema molt sovint és com creus. Si creus des de la por, des de la més absoluta... Mireu, us explicaria que m'ho baixaré de veritat. Una anècdota que em va passar una vegada a Haifa, a prop de Haifa, vaig tenir un dinar amb l'alcaldessa de Haifa, que era de Meretz, un partit d'esquerres israelià, i ella treballava molt amb col·lectius àrabs israelians, i va voler que féssim un dinar de dones, no? I estàvem a la taula i hi havia algunes d'elles que portaven el vel islàmic i n'hi havia una que el portava especialment dur, aquell de bé no se li veia res, etc. I vaig voler sentar-me amb ella, perquè jo no tinc mai ocasió de parlar amb aquestes dones, és molt difícil. I em vaig sentar i vam començar a parlar. I en un moment determinat, perquè veieu que us deia de quin tipus de religió, en un moment determinat li vaig dir, ho vaig fer d'aquesta manera, vaig dir, com està el tema del maltractament de la dona per aquí a Israel? Perquè clar, Espanya està molt malament, és la primera causa de mort de la dona de 25 a 35 anys, suposo que això ho sabíeu, per damunt del càncer de pit i dels accidents de cotxe, i per tant vaig fer l'autocrítica abans de poder preguntar, no? Com està aquí tal i qual? Que m'interessava el tema àrab. Les israelianes van començar, les jueves van començar a dir que tenien centres, que no sé què, bla bla bla, i aquella callava. Va haver un àrab que es va començar a parlar, no teníem, òbviament, traductor, i aquella callava, i al final m'apropo amb ella i li dic, i tu quina experiència tens al respecte? I es queda clavada i em diu, en el cas que un home et pagués, seria un deshonor per la família denunciar-lo. I jo li responc, en el cas que el teu home et pagués, el que és un deshonor per la família és ell. Immediatament es relaxa i em diu, bueno, però no passa res, perquè ja n'ha trobat una de més jove i li pega amb ella ara. Diu, però jo, com ho podeu imaginar, és Déu qui m'obliga. Clar, aquest Déu, en aquests moments, tindrà molt protagonisme a Europa, però és horrorós. És un déu d'esclavitud, és un déu de violència, és un déu de maldat, és el déu fosc. Repeteixo, és la utilització de Déu, perquè estic convençuda que el concepte de Déu no té res a veure amb aquestes barbaritats, però és usat. Estem davant d'un fenomen totalitari de tall teocràtic. Alhora també prevec que cada vegada més els col·lectius catòlics per pròpia autodefensa probablement es blindaran, es defensaran i també creixeran, perquè en situació de conflicte i d'assetjament normalment es tendeix a créixer. I perquè a més molts som els que comencem a dir al papa que tingui un paper, que hi hagi mediació, que hi hagi capacitat d'intervenció, que hi hagi etc. A més, darrerament tenim moltes monges molt mogudes, que això també fa la seva, no? Jo soc més de Sor Lucía, ja ho veig. No, però sobretot perquè es dedica a donar de menjar a la gent, vull dir, clar, en aquest sentit m'agrada, no? I no tinc molt més a dir-vos, i també perquè penso, jo per exemple, la meva filla petita, que encara està estudiant perquè té 15 anys, ella ha estudiat religió, i ha anat a missa, no està batejada, però a l'escola a la que ha anat li feien, i a mi jo vaig voler-ho, li han fet durant 4 anys, em sembla que és, aprenentatge religiós, va aprendre i anaven a una missa, és una escola anglesa i era anglicana la missa, però era molt interreligiosa i té un coneixement bastant precís dels conceptes bíblics i del Nou Testament i a mi em sembla que és fantàstic, No sé, jo no sé si era el que volia o no sé si m'he dispersat molt, perdoneu perquè l'interessant suposo que són ara les preguntes, però en qualsevol cas, jo només us demano una cosa i sense tenir cap dret a demanar res. Qui sigui creient perquè ha arribat a la convicció que la fe el millora com a persona, endavant i amb molta valentia, i jo gosaria dir que sortíssiu de l'armari. No aniria malament més presència catòlica. Us ho dic molt seriosament, us ho diu algú que no és creient. I que algunes vegades, amb segons quins temes de religió, m'hi he barallat molt. Però a mi no em molestaria més presència catòlica per també defensar un concepte de cultura i civilitat europea. I en aquest sentit, home, sortiu de l'armari, vull dir, porteu una creu, si ho dieu, si no sé què, perquè tots esteu molt retinguts, és aquesta cosa que no és prou bé, no queda bé, no? Que punyetes, home. Bueno, va.